i estàs entenent en tot moment en quin moment estan o què estan sentint, què estan patint, quins són els seus interessos reals. Viure tot això al seu costat per mi és apassionant i m'ensenya molt. I tenim que posar tres boles, Ah, no el vale. dos. No, perquè veus el I tres. el 3. Llavors... Ja, però si hi ha una, hi hem de posar dos. Si fan tres. Educar a casa per mi és acompanyament emocional i respecte a la seva pròpia curiositat i els seus propis processos d'aprenentatge. Llavors els fillets van sumant llavors, però quan arriben al tronc xoquen, els hi cauen les llavors i n'han de treure. Tinc la nona, que farà 7 anys ara al novembre. Hi ha l'Oriel, que n'ha fet 5, i l'Agnès, que en farà 3 al desembre. Ells juguen, es passen el dia jugant. Com que està I bé, dins el anem joc, a posar doncs, paper. apareixen números, apareixen lletres, Posa apareix la paper. geografia, apareix anatomia, apareix tot el que en currículum són les disciplines, no, curriculars, doncs en el joc van apareixent. L'altre dia, doncs, vaig fer aquest joc, els vaig presentar, llavors és per introduir les desenes. No tenim Perquè poses els números. assignatures, no tenim hores Un, dedicades a una disciplina dos, concreta, sinó ells juguen i tres. Les dins el joc formigues només passen poden moltes portar coses. una llavor. Bé, nosaltres I seguim una les mica la granotes en línia de poden portar. I ara què l'educació passa? Va viva fins o aquí. l'educació lliure. Cada dia és diferent, però sí que hi ha Va unes fins pautes aquí. molt comunes que és ens llevem i ells ja es posen a jugar. Llavors jo baixo, faig l'esmorzar, els aviso, venen a esmorzar, acaben d'esmorzar i tornen a pujar a jugar. Què és la recepta? Els àpats és el que configura una mica la rutina de cada dia. Llavors, el que passa entre àpat i àpat, això ja és I tu, molt Nina, diferent. per què és això? Això és un interrogant. I ho posem, quan escrivim una cosa, una frase, ho posem al final per saber que el que hem escrit és una pregunta. Perquè si no, no ho podem saber. Ells tenen interessos, Aquí llavors els faig jo interessos dibuixos, volen dic. respostes. A vegades les respostes me les busquen a mi, a vegades a mi només em necessiten per fer preguntes Ara m'hauràs i de ells portar aquest mateixos ja plat. els a responen, Fruita. no? A mi m'agrada molt veure com progressa, no? Macarrons, Macedònia... Vaig tenir molt clar que intentaríem Sí, allargar el posa-ho moment aquí. d'anar a l'escola, perquè per mi és molt important, sobretot els primers anys, Aquí hi ha ningú. que el nen madura, que estiguin molt Ui! cuidats, molt respectats, que Mama, volia que els si meus ja fills avui estiguessin volem en un fer, què entorn volem fer per dinar? on la seva curiositat fos Macarrons, estimuladora, no, una pel truita seu de aprenentatge, patates, cebes, no? Posa'm unes quantes i que cebes, que sobretot hi hi hagués donaran més un gustet. acompanyament emocional. Un, Pot dos, fer tres, cometes, així, quatre, unes cinc. cometes. 5 euros? El tema de la Sí, vale. socialització, no? Al Bueno, jo principi. penso que sí, Ara té un dos doncs de anant a cebes. passejar, anant al parc. I també Aquest és per quan fem una una mica pregunta, quan d'arròs. escrivim, trobant-nos amb altres famílies que Escrivim. educen a casa, Entens ens hem de d'arròs? Sí. cuinar. 12. Ah, llavors m'has de Espera. tornar a canvi, no? Sí. Mama. El millor és compartir els seus aprenentatges. Que te'n dono un. O sigui, compartir el seu procés, no? Estar al seu costat. Vale. I necessito formatge. Tens formatge? Totes les bandes Molt negatives bé. les he anat positivitzant. Gràcies. Quan va? Què és difícil? Doncs Lleros. estar a les 24 hores amb ells, estar 100% al seu costat. Des d'una part més egoista de dir, és que necessito temps per mi, no? La part de dir, és que necessito fer una maquinada, rentar plats. Sí, ara vinc. A veure. Hi ha moments en què jo no estic per ells, o ja més cap al migdia, no? Que m'he de posar a fer el dinar i així. Quan no estic per ells, jo els puc respondre en un moment que tinguin una necessitat o alguna cosa, però no estaré amb ells. Llavors això ells ja ho tenen clar. Estàs endreçant la caseta. Jo no. Doncs Tu jo no. ara no Tu treballo, què fas, Agnès? o sigui, em dedico amb ells.
El que sí que pues, estic amb algunes amb associacions i aquí fem feina, quarts de nou, les nou, ja estan al llit. Llavors ja m'aixeco i pues, acabo de rentar plats, escombrar, fregar i llavors em poso a fer la feina fins a les 12 o així. Sobre aquesta... O sigui, estic contenta d'haver fet aquesta lecció i la mantindré mentre jo pugui tenir temps per dedicar-me amb ells i mentre jo em vegi capaç de donar-los els recursos i donar-los el que ells necessiten.